Càritas Diocesana de Barcelona ha celebrat aquest dijous, dia de Corpus Christi, una roda de premsa per fer balanç de l'acció social de 2014 i avançar les dades de l'any 2015. Amb la revisió de l'informe anual, els responsables de Càritas de Barcelona han constatat que la pobresa cada vegada és més extensa, intensa, crònica, profunda i autòctona. I és que les desigualtats econòmiques cada vegada són més pronunciades. Les situacions de pobresa, durant aquests mesos ja veiem, no, del 2015, les situacions de pobresa són més greus i les famílies que atenem tenen més necessitats. Per tant, veiem que això no baixa, sinó que puja. Perquè encara que la crisi, la recessió s'acaba, però la crisi continua. I les conseqüències de la crisi continuen a moltíssimes persones. El cardenal Martínez Sistac ha destacat que el total de persones ateses durant el 2014 per les Càritas parroquials, arxiprestals i diocesana ha augmentat el 7% respecte a l'any 2013. L'actual situació de crisi ha generat un empobriment de les famílies, provocant que, proporcionalment, aquestes suposin la meitat de les llars ateses per Càritas diocesana. El seu director, Salvador Busquets, ha assegurat que el recolzament a les famílies està arribant al límit mentre que els recursos públics s'estan reduint. El suport de les famílies està arribant al seu límit. I això succeeix mentre els recursos públics es redueixen. Ens preocupa com sense suport el projecte vital de les persones s'agreuja. I això provoca un trencament. Persones trencades parla de societat trencada i fracturada. Aprofitant el context, l'acte conclòs amb unes paraules del cardenal Sistac fent referència al missatge del Papa Francesc a l'Assemblea General de Càritas Internacional. Unes paraules que volen transmetre a la gent que no s'obre ningú, que no s'ha d'excloure ningú de l'amor de Déu i de la nostra atenció.